des de la UGT de Catalunya estem denunciant que hi ha empreses que estan impedint gaudir del permís retribuït recuperable que es va aprovar diumenge a molts treballadors i treballadores. No són serveis essencials, no són activitats que puguin continuar treballant i tot i així doncs, estan obligant els treballadors i treballadores a acudir de manera presencial als seus llocs de treball. Parlem de plataformes de telemàrqueting, de moltes empreses que es dediquen al telemàrqueting i que no estan fent un servei essencial. Evidentment, el servei d'atenció essencial ha de continuar, però tot aquell que no és essencial no ha de continuar treballant i moltes estan treballant. També determinades activitats de neteja que no són essencials i que, per tant, no haurien d'estar treballant i d'altres sectors. Aquí ens trobem en dos qüestions fonamentals. Les activitats que estan molt clares que no són essencials i que no poden no acollir-se a aquest permís retribuït i que, per tant, han de tancar i han de donar aquest permís als seus treballadors i treballadores. I, per l'altra banda, estan aquelles activitats que en són dubtoses. A l'annex del decret hi ha moltes excepcions, són excepcions molt àmplies doncs, que donen lloc a que moltes empreses que des de la nostra perspectiva no haurien de continuar amb l'activitat doncs, puguin continuar fent aquesta activitat. Per això des de la UGT de Catalunya han demanat un aclariment de totes aquestes activitats que es posen dintre del decret com a essencial per poder determinar quines han de continuar i quines no, perquè estem veient doncs, que les empreses agafen de paraigües totes aquestes activitats doncs, per obligar a treballadors i treballadores a continuar anant a la feina. Al final, aquest decret i aquest permís retribuït s'ha fet per reduir al màxim la mobilitat de les persones treballadores, per permetre que el màxim de número de persones possibles es pugui quedar a casa. I, per tant, si impedim això, doncs, estarem impedint doncs, paralitzar la pandèmia. És per això que nosaltres, des de la UGT de Catalunya, demanem responsabilitat a les empreses que compleixin amb la llei, que posin totes les mesures preventives necessàries i sobretot doncs, que no impedeixin que aquelles persones que tenen dret a quedar-se a casa confinades perquè treballen en activitats que no són essencials han de poder fer-ho amb totes les garanties.